fent l'excursió de commemoració de les 500 caminades, assolint una franca i bonica ascensió al Puigmal, una altra clàssica després de les que parteixen de Núria i de la Font d'Alda, amb una mica més de desnivell i més panoràmica. Agafem un sender PR que puja per l'Àmbia Carena fins al Pas dels Lladres al Coll de Garals i seguim per la Carena passant per la Tosa del Pas dels Lladres fins al cim del Puigmal. Pel descens agafem la baixada del Font d'Alda cap al cim del Barrut. Després de la baixada, més empinada, girarem per anar a buscar el torrent de les Clotes, sense sender. Seguim torrent avall fins al Font de l'Home Mort, on trobem el GR11 que prendrem a la dreta, amb moderat ascens fins al Coll de les Barraques i al punt de partida. Avui, Feli, farem la sortida 500, per celebrar les 500 sortides, eh? I anirem al Puigmal, directes. En principi anem al Puigmal. Directes, molt bé. Directes, passant pel Pas dels Lladres, pel cim dels Lladres, el Pas dels Lladres i... Però tu li portes una pomela molt xula, eh? No porto pomela perquè el cim del Clatell ho he fet. Tot morè. Tot cremat a l'altre dia. Oi, quin goig que feu amb aquesta samarreta, tu. Quants hores al Puigmal? Quants hores al Puigmal, eh? És el cim? Aquest és el cim. És el Puigmal, ja? Sí. Ja hem d'anar a petar? Aquí la baixada és per aquest llom d'aquí, que va aquí baix aquest torrent. Ah, molt bé. Perfecte. Home, la pujada, almenys, si anem pujant així, anem bastant bé, eh? Home, ja sempre hi ha algun repatxó. No, el primer és els dues al fons. Vale. Serra en Sija i Rosa de Peguera. I aquí davant és el Costa Covilla. Aquest és la pujària? Aquest allà. El Puigmal està despejat, despejat, eh? I el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents, i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. El Puigmal el tenim aquí davant. Tota aquella cadena bé, haurem de passar per allà, fins a allà fins a pujar dalt. Tot això, ja planeix una miqueta més. Ah, sí, això de França. Això l'ha fet dos lats, sí, això de França. Sí, sí, això d'aquest d'aquí està, mira. Estem a cavall de França i Catalunya. Això és. Això és el Coll de Canals. Àngels, avui estàs en plena forma, eh? Va, vaig pas fina, eh? Molt bé. Bon profit, eh? Montse, com vas? Bé, va, ja està fet això, home. I ja portem 650 metres, eh? I hem passat l'Equador, eh? Ja està xupat, això. Bon profit a tothom, eh? No et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Quins pobles són aquests, Josep? Montlluís, ah, sí, perquè l'estació, mira, hi ha allò, sí, Montlluís, i el forn aquell. Sí, sí. Teresa! Hola, guapa! Ets la millor! Passant al teu costat. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants. Bon dia. Estic, eh? Què? Fins al cim o no ara, per això? Per acabar la bateria. Que no aneu mal... Ah, per acabar la bateria. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem lluny
Isa, hola guapa. Hola. No. I el Cambra d'Asa, sí. Aquí darrere. Els veiem des de dalt. Forca allà al fons d'ho fer. I el que té al costat... Hi ha un humor en cada pas. Fes tota aquella carena d'aquí, fet, eh? Deixa d'aquí. Aquest camí d'allà. Molt bé. Font Romeu és aquí, mira, Font Romeu. I ara que deixa d'aquí dalt, ja està. Oita la creu, ja treu el cap per dalt. Ja hi som, ja és nostre, eh? Companys! Fantàstic, eh, Pilar? Molt bé! Ei! Ja és nostre, això! Ja estem dalt del cim del Puigmal. Tot 2.909 metres. Ja, feliç. Conseguido, eh? Sí, home. Ja t'estava, ja teníem assumit. Ei, ei. Bueno, va, comencem per vos. Comencem. Mira, Ras de Peguera, Serra en Silla, Pedraforca, Serra del Cadí. Sí. Endavant, tots a dalt, Puig d'Ensada, Costa Pubilla. Ah, Costa Pubilla, molt maco. Costa Pubilla, què més? Aquí el Puig del Pas dels Lladres. Pas dels Lladres, com passat, amb els Mosat. I ara mirant cap a la banda de la Cerdanya. La Cerdanya, que tenim tota la Cerdanya aquí dalt. La Cerdanya tenim... Els últims que es veuen, el Montorull i el Perejita. El Perejita, eh? Tenen la Tosa Pla de Llés, cap aquí el Puig Pedrós. On hi ha aquesta noia que està vermella. Aquí hi ha el Puig Pedrós de Llanós, que és un que queda per fitxar encara. Que l'han de fer. Sí, l'han de fer, un dia o l'altre. Després cap aquí el Carlit, Puig Peric. I cap allà darrere d'haver-hi el de la Buixollada. I el Roc. Aquell que van fer la Buixollada no van fer, que és molt maco, que allò, hòstia, és preciós. I el Roc Blanc, allà al fons. Tanto la Gendarmerí, allà a la Buixollada, te'n recordes? Els gendarmes aquells van trobar. Ah, sí, sí, exacte. I sí, cap aquí, què tenim, cap aquí? Aquí el cim mateix del Puigmal. Sí, el Puigmal. 2.909 metres, oi? Sí. Molt bé. Aquest és tot el tomb del Cadí. Aquest és el fons, el Nou Creus, més darrere el Pic de l'Infern, perquè ja no el veig des d'aquí, el Terraneules, aquest aquí el vol, el Balandrau. Balandrau, aquí el de les Desgràcies. El de les Desgràcies, allà el Puig Cerverís, després anem tombant el Puig Estela. Ah, Puig Cerverís, que vam fer fa 15 dies, què tal, què tal? Sí, sí, Puig Estela, eh? El Taga, i el, com es diu allà, el Montseny. El Montseny, el Montseny al fons. Montserrat. Hosti, has fet un bon tom, eh? I Sant Llorenç del Munt. Has fet un bon tom, eh? Molt bé, eh? Moltes gràcies, Fèlix. I Sant Llorenç del Munt. Hem recollit a poc la vostra flama. No deixarem enrere cap de les batalles. Per calar foc esperarem la tramuntana. Lluna d'enyorança, lluna que ara canta. Ple d'esperança vam néixer inconformistes. Sempre amb la lluita, sempre antifeixistes. Hem perdut la por, un futur s'obre. No teniu presons per tancar tot un poble. Amb el cor gelat a les entranyes preníem el fil de les muntanyes. Era els tials per si ja baixem. Encara es veu la punta de la creu. La punta de la creu. Rius de gent seguien la carena i guardava la nit la lluna plena i una cançó trista pels companys. Bon dia. Com està allò tens dalt, eh? Et queda res, eh? Si queda el pitjor, et queda el pitjor gros. Sonen el vent, cançons de llibertat. Són la resposta de tot un poble despert. Seguim tossudament alçats. Venim a capgirar la història. No deixarem de caminar. Per la memòria dels que van lluitar primer. Per les que arribaran.
Ja es veu tota la cresta que han passat, el pas dels lladres, i veu com ha esmorzat tot allà d'allà. Després fins a pujar, tot això d'aquí, fins allà dalt. Vivim alhora als dos costats de la frontera. Ara ens estem aportant al cim del Barrut. Ja el tenim aquí davant. Ara passarem. I aquest és el cim del Barrut. Aquí estem. I aquests aquí han desviat, cap allà és el camí del Font d'Alba. Tot allò d'allà. Aquí ens desvien cap a la dreta. Un poble rebel llest pel combat. Poble rebel llest pel combat. Sonen al vent cançons de llibertat. Són la resposta de tot un poble despert. Seguim tossudament alçats. Venim a capgirar la història. No deixarem de caminar. Per la memòria dels que van lluitar primer. Per les que arribaran demà. Tothom al carrer. Somos los caminos que tejieron vuestras huellas, somos los poemas que bordasteis en el viento. Nacimos abrazadas a repúblicas sin miedo, a otoños de rojas primaveras. Somos el latido que sembrasteis sobre la piel de heridas viejas y el presente que teñisteis de futuro sin espera. Somos el pueblo que camina. Sonen al vent cançons de llibertat. Són la resposta de tot un poble despert. Seguim tossudament alçats. Venim a capgirar la història. No deixarem de caminar. Per la memòria dels que van lluitar primer. Per les que arribaran demà. Tothom al carrer. Ja no ens passa i no ens n'amaguem. Que duiem anys fent el paper. Fingint que cada dia el rebíem com si fos el primer. Genial, que fort que ve. Ja no ens passa, ja no estem cansats que vinguem grans coses a fer. I que un destí ens esperi amb els braços oberts que ens digui només tu podries ser. Tot ja no ens passa, tampoc improvisem a l'aventura i ja veurem. La sala al tren de Glasgow va ser un joc de nens. No fem ni un pas en fals, planifiquem, no ens arrisquem. I clar, no ens passa, ningú no ens va avisar. Sobre 500 caminades. Ara, ara per 500 sortides més. Vinga, vale, vale, vale. 500, vale. Per 500 sortides més. Com a mínim, eh? Com a mínim. Com a mínim. Moltes felicitats a tots i a totes. A partir de la setmana que ve ja comencem les 501. Ah, farem una altra festa.